Tens mòbils vells a casa? No saps què fer amb ells? Vols col·laborar amb una ONG? Vols contribuir amb el planeta? L'obsolescència programada és l'acabament de la vida útil d'un producte. Aquesta és una estratègia molt utilitzada en algunes empreses per a que la gent segueixi consumint els seus productes. Els països del primer món volen lliurar-se dels seus residus i per això els envien a països subdesenvolupats com per exemple Sudan, Somàlia o Ghana. Aquests països s'acaben convertint en grans abocadors perquè cada any s'acumulen milers de tones de deixalles. Les empreses ho fan amb l'excusa de que els donen una segona vida a tots aquests electrodomèstics, però realment el que estan fent és fer-los desaparèixer de la nostra vista i allí s'acumulen perquè no els poden arreglar. Actualment, al món hi ha moltes persones que estan lluitant contra el que passa al medi ambient o contra l'obsolescència programada. Un cas seria en Mike Kanane, que és un ghanès que a més de ser periodista també és activista medioambiental i el que vol és, com a la seva zona és un abocador de tota la brossa del primer món, el que vol és intentar que això no torni a passar. Com ho fa? Doncs ell agafa proves del seu voltant per en un futur denunciar això que passa. I com aquest, molts altres que lluiten contra això precisament. Doncs individualment també podem aportar el nostre granet de sorra. Si vols, pots portar el teu mòbil vell que no utilitzis aquí a l'institut. Llavors l'institut el portarà a una empresa que es diu Movica. Els valorarà i aquests diners seran donats a una ONG. Des de l'assignatura d'Economia, els alumnes de quart A, durant aquesta setmana i la que ve passarem a recollir els mòbils que hagueu recaptat. A més, hi haurà una caixa al costat de secretaria on els podreu anar a deixar els dies que vulgueu. D'aquesta manera, els mòbils que recaptem seran enviats a la ONG Intermón Oxfam, la qual el que vol és acabar amb les desigualtats socials i econòmics que hi ha, ja que és inacceptable la pobresa. A més, si tots fiquem una mica de la nostra part, podrem aconseguir millorar la situació. Si teniu qualsevol dubte, els alumnats de quarta i les professores d'Economia us podran resoldre totes les preguntes. Us animem a col·laborar. Moltes gràcies per la vostra atenció i col·laboració.